Yeah. Què passa? Bon dia des del cau de les Raboses. Estic sembrant la dacsa. Mireu, estic fent servir la forca de dos mànecs, o laia també li diuen, perquè és que la muleta xicoteta se m'enís la gasolina, la mare que va, i no puc perdre temps. I estic fent-ho amb la forca. I clar, és que no puc, m'hauré de comprar un cas d'estos en la càmera ahí, però bueno, això tira així cap amunt, veus? Veus cap amunt ahí, i va desfent el terròs, veieu? Fem, i vas de davant cap arrere. Aniries, això ho has fet ja? Ara vindries així, estacaries en el peu, que clar, estacaries i faries igual. Altra volta, ell té l'acoblament ixe, per a fer-li, per a rebentar els terrossos. Què fa? I això és, i mireu, tinc fet això, 2 solcs de dacsa blanca, del terreny, així la blanca, dacsa o panís, que diem així, que si és frits, va fer el vermut, està que el deu de bono. La blanca, la groga no. I ara, pues això, faré el tercer i ja tindré aquesta taula de 3 fetes. Segurament igual també em faig, per respectar més o menys el que faig sempre, no? de fer taules de 5, així són 3, ahir hi ha un corredoret i mig, i ahir em faria 2 més i així faria la taula de 5. Ja veurem què faig. I això és la taula, recordeu, on tenia l'alfals ahir, i això que estic fent. I tira que la forca encara, no sé, home, faena de negres, que diem col·loquialment, però pitjor seria, que fins a l'altre dia es feia els ganxos ahir amb 2 collons, ara que ho veig bé, i vam, i anant, i anant, i epa, anant fent-la, era a veure tu, que me n'ha anat. A veure, jo soc surdo, què colló, estic jo així, la dreta pegant-li al peu, sí. Ara, ahí, i pam, i ara tant el terròs anava desfent així en un ganxo d'estos grans, de mànec gran, com l'aixada i tot això, i en 2 collons ja van, mira que... I això, i vos ensenyo també el planter que tinc per ahir, estic fent, però clar, s'amuntona la faena, no poden llaurar, o llaurar d'aquesta manera, la pèrdua de temps és prou important, però bé. I la tinc així enmig, així vaig fer planter de tabac, l'així a poquiu, mireu, això, pareix que sí que, de tabac, sí, tomaqueres, de no poder ahir, I després això que vaig traient, això serien del tabac que vaig traient jo quan veig, hi ha un parell, veus, esta es veuria ahir, hi ha una més bona, que és ixa d'ahir. Aquesta la de menta, mireu, és menta, la polida al menta, amb el barreig. Tinc ahir tomaqueres, en tinc més, ahir no sé si no me recordo ja, si estava fent visolets, i després tinc ahir també més tomaqueres de l'associació de Arrea, d'Alfafara, bueno, és comarcal. I així, pues això, de tot un poquet, que para que, ahir, bargines, més tomàquets per ahir, d'ixes, carabasseta, en fi, un poquet d'ahir de tot, ho tinc ahir mesclat, i bé, va criant-se a poc, doncs això, fins que jo puga acabar de... Jo sol, parla jo sol, d'aclarir les taules, d'acord? Perquè, ja veu, mentre no arregle la mula xicoteta, la fuita eixa que té de gasolina, pues això és el que toca fer, que estem dins del temps, però bueno. I ja posats, bueno, ahí estan els alls ahí a tope. Ja vaig arrencar les cebes, que ja ho vau veure, la taula s'ha quedat ja neta, bueno, neta de cebes, però plena de rosella. Espera, que no sé què dius! I el favar. El vaig arrencar tot, veieu ahir, i ho he deixat ahir tot també, que vaig ahir desfent-se i que vaig fent-se ahir la turba, a la que diuen antigament, compost, que diuen ara. Bueno, i això. I això és una miqueta així, aprofitat, i les bledes estan espigant ahir a tope ja. En fi, això és. Però la novetat, podríem dir que és això, que estava comentant-vos de la forca eixa de doble mànec. I també ja m'ha demanat una dalla, perquè si la brossa m'ho pots aclarir,
i almenys en pla, perquè la corbella o la falç ja ho faria allà per marges i tal, però bueno, en fi, ahí estic pegant-li. Ho vaig comprar en mano a mano, per si vos interessa, perquè això ho busqueu per l'Heroi Merlin o per l'Amazon i tal, i ixa que és doble, és a dir, té la pura forca, però l'acoblament que és això, per a desfer el terròs, es venen per separat, i al final va costar un centenar d'euros les dues coses, entre la forca i l'acoblament. Però només que ho vaig trobar en mano a mano. En mano a mano, clar, aquesta empresa és francesa, i allà a França li tira molt amb la forca eixa de dos mànecs, i bueno, i això és el que hi ha. Bo, seguim, no vos marege més. Acabeu de passar un bon cada setmana i en fi, això. Yeah, la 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 la